Des de 1987, el celler del Cava, al carrer Galileu 238 de Terrassa, és la macrobodega especialitzada més gran del Vallès, on podeu trobar la més acurada selecció de vins, caves i licors. El 2014, el celler del Cava amplia les seves activitats amb les degustacions de vins i caves dels caps de setmana. Amb entrada per la plaça de l'Anònima, els divendres de 7 a 9, els dissabtes de 12 a 2 i de 7 a 9, i els diumenges de 12 a 2, celler del Cava us ofereix una degustació gratuïta diferent cada setmana de vins i caves seleccionats entre els millors. Un ambient distès i relaxat del que en podeu gaudir lliurement amb la família o els amics, a la terrassa o a l'interior, amb acompanyament de bona música i fins i tot una petita galeria d'art. Un espai agradable per passar-hi una bona estona i per conèixer l'acurada selecció de vins i caves que us oferim i que podreu trobar, si així ho voleu, a la nostra botiga. Celler del Cava. Més de 25 anys al vostre servei i sempre compartint els bons moments.